Segon premi Ja, el banderí. de la sessió especial. Segon premi, secció La especial. fallera major seguís mereixant el seu banderí. El seu banderí. No volia baixar de l'escenari. Amb tota Continua. l'alegria del món. De les falles 2007 a la falla. Portar ben un premi. El tercer i el que faci falta. Ja, segon premi. Camí nou! Camí nou i el primer premi per a la falla el Mercat. Veig amb l'alegria d'Isabel, que ja sap que la seva falla ha aconseguit el primer A premi. més, rebrà el premi al millor ninot de la Camí secció nou. especial i el premi Rafael Gramaje al Balaguer ninot de la i ciutat Mercedes d'Alzira. López Expósito. Enguany el lema d'esta falla és non vine son i l'artista faller ha sigut Juan Carlos Donet García. I ahí els tenim ja a l'escenari replegant el seu premi. I Isabel i Kiko ahí contents que saben que ja han aconseguit el primer premi. Les dos falleres majors plorant, la del segon premi i la del primer premi, totes plorant, per l'emoció, per la decepció, per tot un poquet. Este per la decepció. Sí, encara que un segon premi Està molt bé. està molt bé, pues, totes les falleres majors somnien en un primer premi. I ara ja sí, el primer premi de les... A la falla El Mercat a replegar aquest primer premi de la secció especial. La falla El Mercat és ja la millor falla d'Alzira de 2007. Ahí tenim a la seva fallera major, Isabel Balaguer García i i el a seu Kiko president, Cano Sabrina. Primer premi el lema d'aquesta de la ciutat d'Alzira. De Veure secció a especial. Burgos. I Premi l'artista Ingeni i Luis Gràcia, Herrero Gallardo. entregat per el senyor Esta Isabel Alfredo Cándido, emocionada. representant de l'Associació Cultural Agustí I és Martí que en els darrers anys havia sigut Camí Nou, no? La falla que havia aconseguit el primer premi. és que Millor sempre falla ha estat de la ciutat molt d'Alzira. entre Camí Nou, Plaça I Major, estandard com de són Junta tan Central poquites en la Fallera. secció especial, Segon s'està premi de sempre Pere Xacotet molt discutit entre a la aquestes falla falles. Però del Mercat. Camí Nou se l'ha portat moltes vegades i Plaça Major també, les dos. I el Mercat és la que puja enguany. El Mercat no tant. Això és un premi molt esperat per aquesta comissió perquè tots els anys se queden a la porta. Un segon premi, un tercer premi, però un primer no. Enguany Enguany ja s'ho han ha fet guanyat, aquest s'ho han somni treballat realitat a ja. muntó i Ahí tenim a Isabel, molt bé per a ells. l'alegria dels fallers del Mercat, que ja saben que tenen el millor monument d'Alzira d'aquestes Sí. falles de 2007. El que t'estic dient és un monument molt somiat per ells perquè sempre s'han quedat a les portes i este any ja ho han aconseguit. Pues ja era hora. Ahí tenim a Isabel. La seva alegria se nota, no li caben tots els banderís, porta dos banderís en una mà, un banderí en l'altra, el president porta dos més, Vegem... ja no sap què Ja fer no sap què fer amb tant de banderí. banderí. Millor falla, millor crítica local. Millor ninot. I vegem ahir els fallers com animen al seu president i a la seva fallera major. Sí, esta nit ho celebraran, però molt. Està molt emocionada Isabel, replegant els seus banderins. Millor falla d'Alzira, falles 2007. I ara ja cadascú s'anirà a la seva comissió a pensar tots els banderins. Isabel, que continua votant, els membres de la falla al Mercat que també. Si és que encara porten dos més, porten 5 banderins. Sí, millor falla d'Alzira. La fallera major jo crec que està tan emocionada que ja no sap com... Què fer? Sí, està votant. No sap si ballar, si votar, si plorar. Sí, està sèria, però jo crec que és que ja no sap com expressar la seva emoció. Ahí tenim. I ara suposa que la fallera major d'Alzira acompanyarà a aquesta comissió a la seva falla per a dipositar ficar aquests el banderí banderins a la falla. Els fallers contents també per aquest premi que acredita que són la millor falla d'Alzira d'enguany. Estan tota la falla aplaudint, ballant, saltant, plens d'emoció. I estos també resisteixen a baixar de dalt l'escenari. Ja, però és que són la millor falla d'Alzira, és que Donem Això és l'enhorabona a totes les ja el comissions més gran i preguem d'aquestes falles. desalojen la plaça, per favor. Demanen ja
que la gent a poc vagi abandonant la plaça del Carbó, una plaça que durant tota la vesprada ha estat de gom a gom. Ja s'abaixen. La gent va abandonant a poc la plaça, menys els fallers del mercat, que l'alegria és tal que resisteixen també a abandonar-la. Sí, estan ensenyant els seus banderins i els seus premis a la seva comissió. Eren els premis tal com es preveien? S'esperava que foren així, no guanyar els premis? No, la veritat és que, bueno, ni s'esperava ni no s'esperava. Estaven tots, ja t'he dit, molt igualats. En la secció especial eren totes les falles de molta qualitat i dir que una era millor que una altra jo crec que és més el que agrada més o siga més te crida més l'atenció en un moment, però la qualitat de totes les falles de primera secció de secció especial era molt bona. La falla del mercat, quan va presentar les maquetes d'aixes falles, tenia moltes expectatives que finalment avui s'han complit ja. Estan totes ballant, n'hi ha plors, n'hi ha ball, alegria. Al ritme de campions. Maníssim per un costat i per darrere, cada un a la seva falla, al seu monument. Vegem els mocadors de la falla del mercat, els membres de la comissió, l'alegria, i és que no de vegades són la millor falla d'Alzira de 2007. Sí, és que se veu, és que no fa falta dir res, se veu l'alegria de la gent, com estan votant, abraçant-se. Continua la festa per als membres de la comissió del Mercat Festa, que s'allargarà tota la nit. Sí, tota la nit. Ahí els tenim. I les cançons campeones. I lluint tots els banderins en alt perquè se veig a veure el seu numeret, el seu premi. Ahí tenim, la gent va abandonant la plaça però quasi que no es nota, continua estant de gom a gom. Ahí tenim el president, Quico Cano. Premi a la millor falla de l'Alzira, no? Sí, la placa. Sí. I també tenen un banderí que ho acredita. Continuen ballant al ritme de campions. És que tots els que queden ara, com han sigut els últims, tots tenen algun premi, tots tenen algo que celebrar. Felicitacions, veiem ahir el president de la falla, els fallers ballant, i és que no esperament, són la millor falla d'Alzira. Vegem algun regidor també per ahir felicitant els membres de la comissió del mercat. Tenim que dir que l'acte ha sigut molt intens i molt ràpid, Sí, una capresseta. No ha arribat a 2 hores. No ha arribat a 2 hores. Els premis de les falles grans i de les falles menudes, però ha estat molt bé, molta emoció. I tenim, continua la festa a la plaça del Carbó d'Alzira, sobretot per les comissions de secció especial, que són les últimes que queden. Les altres, a poc ja han anat abandonant abans la plaça. I esta nit, pues res, cada un va celebrar el seu premi de la seva comissió. Ahí vegem més felicitacions al president del mercat, a Quico Cano. Els més menuts també per ahir. La placa que diem abans. Premi a la millora. No mos ho deixa veure bé. Y casi la podemos leer, Sí. Ahí estan, alçant. Ahí tenim a Isabel, que continua sense saber massa què fer. Sí, està, que no sap si riure o si plorar, està molt emocionat. Jo crec que és que encara no ho ha assimilat, és que encara no s'ho creu. Mira la xiqueta. Mira la menudeta. La més menudeta.